La meva àvia Pilar va emigrar a Barcelona amb 14 anys. Ella va emigrar d'un poble petit de la província de Càceres. La meva àvia va anar a Barcelona a visitar les seves germanes que ja havien migrat i a la seva neboda recent nascuda. Li va agradar tant la ciutat que va decidir quedar-se amb les seves germanes a viure. Allà va aconseguir el seu primer treball. A la meva àvia no li va costar gens adaptar-se, tot i que hi van haver molts canvis respecte al poble d'on venia, sobretot en els àmbits del transport, tant públic com privat, i l'economia, ja que el poble era òbviament molt més pobre que Barcelona. A la meva àvia li va agradar bàsicament tot allò de Barcelona, ja que eren tot avantatges respecte al poble d'on venia. Només hi va haver una cosa que no li va agradar, i és el distanciament amb la seva família, que encara vivia al poble. Les coses que més van sorprendre la meva àvia han estat el mar i els edificis alts, ja que era la primera vegada que va veure ambdues coses. La meva àvia recorda que quan sortia de l'escola es dedicava a brodar mantells i vendre'ls per així guanyar diners per la casa.